Però funcionen, no, les polques? Sí. Estan bé, no? La reconeixo. Molt bé, aviam. Què més? Què et ve de gust, Ferran? Què et vindria de gust?
estaven pensant i pensant en tornar de Holy Ground, perquè és una taverna on, a part de poder beure, era un lloc on cantaven, s'ho passaven superbé i trobaven les noies que més els agradaven i les estaven pensant quan estaven feinejant. Llavors, quan anaven allà, es gastaven tots els calés i tornaven a tenir moltes ganes d'anar a feinejar un altre cop per tornar a guanyar calés. Vosaltres ens ajudeu, hi ha un moment de la cançó que diu Fine girl you are. Ho heu de fer tots vosaltres com si fóssiu els pescadors, eh? Una multitud, una cofreria tenim aquí sencera, que vol dir tia buena o que guapa que ets. No depèn, en català o en castellà sona diferent, eh? Fine girl you are. I fa així, diguem, un tono. You're the girl I do adore, and still I live in the hope to see the holy grand one. Fine girl you are. Ja ho tenim, vinga, som. To you, my darling, 10,000 times to you. We're going away from the holy ground and the girls that we love through. We will sail this house over and then return for shore to see again the girls will and the holy ground. Fine girl, you are the girl I do adore. Still I live in the house to see the holy grand one. Fine girl you are now, the story is great again.